Hola! Avui ens convertirem en robots. Però abans vaig a cridar el meu amic de Brasil perquè ens ajudi. Estevão! Ole, hola! Somos robots de jardí. Serem robots de jardí. Sí. I sabeu com es diu aquest robot? Es diu Joan. Escolteu com juga i com treballa aquest robot. 1, 2, 3... Joan el robot treballa en el jardí. Treu, posa, baixa-la aquí. Les flors amb les flors canten tiqui-tiqui-ting. Les flors amb les flors canten tiqui-tiqui-ting. Heu vist? Mireu, primer de tot hem fet una petita manualitat molt senzilla. Hem agafat un got i hem dibuixat unes flors. I ara us explicarem aquest joc. La primera part diu: cadascú té el seu got, cadascú té la seva flor i anem a passar-nos la flor entre nosaltres. Joan el robot treballa en el jardí. Segona part, la cançó diu: treu, posa, deixa-la aquí. Fàcil, oi? Anem a per la tercera part, que diu: les flors amb les flors canten tiqui-tiqui-ting. Les flors amb les flors canten tiqui-tiqui-ting. Atenció, perquè en el tiqui-tiqui-ti, en el tiqui-tiqui no deixem el nostre got. Només el deixem en l'últim ti. A veure, Estevão. Tiqui-tiqui-ti. Ara sí. Però aquest joc també podem jugar a altres materials, no? Què has portat també, Estevão? Pedres. Pedres. I pot ensenyar. Podem jugar amb pedres, a veure. I com seria? A veure. Joan el robot treballa en el jardí. Treu, posa, deixa-la aquí. Les pedres amb les pedres canten tiqui-tiqui-ting. Les pedres amb les pedres canten tiqui-tiqui-ting. I ara, més divertit. Anem a jugar, però anem a cantar la cançó per dins. I aquest joc, si som molts a casa o a l'escola, podrem fer una rotllana superbonica i passar-nos els gots, les pedres o qualsevol altre material que us acudeixi que hi hagi al jardí. I si us ha agradat aquest vídeo, el podeu compartir amb tots els vostres amics. També us podeu subscriure al nostre canal de YouTube i si voleu saber més sobre jocs musicals, aquí a baix també us deixem uns links dels nostres cursos online per continuar gaudint de la música en moviment. Tiqui-tiqui-ting.